Bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació del portal Pompeu Fabra. Crec que hi ha molts motius d'alegria, però jo n'esmentaré només dos. Per un cantó, aquest 2018 és l'any Pompeu Fabra, l'Institut i moltes altres entitats, començant pel govern, universitats, etcètera, dediquen activitats diverses a celebrar aquest any Pompeu Fabra, els 150 anys del naixement, i també coincideix amb el 100 de la publicació de la gramàtica, el 70 de la mort, i per tant l'Institut ha fet tot el que ha pogut, i vostès ho veuran al llarg de l'any, per participar també, per fer diferents activitats. Ara no és el moment d'esmentar-les, només una d'elles és aquest portal. Aquest és un motiu de satisfacció. El segon motiu és que, per posar en marxa aquest portal, hem fet una vegada més un acord amb el Departament de Cultura, la Direcció General de Política Lingüística, amb la Universitat Pompeu Fabra i específicament amb la Càtedra Pompeu Fabra, i no és aquest el primer acord ni el primer resultat que dona com a resultat una, en aquest cas el portal, en altres casos publicacions o activitats, i ens en felicitem, perquè això vol dir que tots estem per la mateixa cosa, per la mateixa finalitat. De manera que vostès tindran després l'ocasió de veure com funciona aquest portal. Penso que des d'avui mateix, des d'aquesta tarda, hi podran accedir, podran tafanejar i veure tot el que hi ha penjat, i al llarg de l'any hi penjarem més coses encara. Això ja en parlaran els altres participants a la mesa. Sense més, voldria donar la paraula al rector de la Universitat Pompeu Fabra, el senyor Jaume Casals, que ens digui alguna cosa. Endavant, rector. Moltes gràcies. Celebro, he estat de baixa aquestes últimes setmanes, celebro sortir de la baixa en un acte com aquest, que és particularment agradable, senyor president, directora general, professora Cabré, amics i companys en aquesta sala. Volia dir-vos doncs que celebro aquesta mena de sortida al públic després d'un mes de dolor, que espero que s'hagi acabat. La veritat és que fa ara, la Teresa em recordarà, però fa aproximadament un mes i mig, potser una miqueta més, van venir els responsables de dues coses que estan vinculades a aquest acte d'avui, concretament el portal que es presenta avui, però també els que, no sé si l'haureu vist, els que han fet aquest llibre, aquest còmic, no sé si s'ha anat així còmic, però en tot cas aquesta biografia dibuixada, no?, de tres èpoques de la vida de Pompeu Fabra, que em sembla un llibre deliciós i que us recomano. I em sembla deliciós per molts aspectes, pel text, per exemple, que està molt cuidat, i pels dibuixos. Els que tenim alguna vocació de ser habitants de Barcelona d'una manera més o menys anàloga com seríem habitants d'un poble, perquè a casa meva estem una mica bifurcats amb això, som mig de poble i mig de Barcelona, perquè el meu pare va néixer a Madrid i la meva mare a Barcelona. És broma, el meu pare va néixer a Madrid, però la seva família venia de Piera, que tots coneixereu, els meus avis paterns eren tots de Piera. Segurament apreciem algunes coses que els purs habitants de Barcelona de vegades els costa més apreciar. Per exemple, de quin color és el cel de Barcelona en certs llocs. I els que han fet aquest dibuix tenen un dibuix, per exemple, de la plaça Pitarra, on hi ha la botiga aquella una mica feixistoide d'efectos militares, sabeu què vull dir? Que es veu allà. Hi ha una perspectiva d'allà, aquella zona de Barcelona, preciós. Hi ha altres dibuixos, hi ha per exemple una perspectiva de Badalona amb la via del tramvia que passa per la, no sé si és la Rambla de Badalona, no sé com es diu, la Rambla, que sí, preciós, perquè jo he estat per allà també, i
malgrat que intenta representar una època diferent en el dibuix i ho aconsegueix, hi ha alguna cosa que et permet reproduir les sensacions de la llum i d'aquesta mena de bellesa especial que té cada lloc, i en aquest cas doncs, Barcelona, la Rambla de Barcelona i la Rambla de Badalona. De manera que això per parlar del que no fem avui, que és el còmic farem aquest, el 14, però ho farem algun dia, no? Doncs procureu venir aquell dia i procureu fer-vos amb un exemplar d'aquest llibre, perquè està molt bé. I ara, què he de dir? Doncs això, que és una necessitat, les obres completes de Pompeu Fabra, assequibles d'una manera moderna, segons la tecnologia que tenim ara a disposició, és una cosa imprescindible. Jo, per la meva banda, l'únic que he de fer per callar ja avui és agrair-li a la Teresa Cabré, que és la directora de la càtedra que compartim, la professora Teresa Cabré, de la càtedra que compartim l'Institut d'Estudis Catalans i la Universitat Pompeu Fabra, juntament amb el Govern de la Generalitat, que hagi dirigit aquestes feines. He d'agrair als membres del Servei de Biblioteques de la meva universitat, que s'hi han implicat considerablement, que hagin fet una part d'aquesta feina, i molt particularment crec que li he d'agrair al professor Lluís Disseguirre, aquí present, i un bon company de la universitat, que s'hagi motivat. És una persona que té una ciència probablement única en el terreny del món digital i d'internet, etc. Si no el coneixeu, hauríeu de conèixer-lo, perquè sabríeu coses d'aquest món que no sabeu segur si no heu parlat amb ell. A nosaltres ens ajuda particularment detectant les bestieses que de vegades la universitat penja, que en penja moltes. Algunes les penja expressament i altres queden penjades sense voler. I això ens ajuda molt. Bé, moltes gràcies, i moltes gràcies per convidar-me a ser aquí avui, i moltes gràcies a tots per la vostra presència. Moltes gràcies, rector. Té la paraula la directora general de Política Lingüística, Estefan Caix. Endavant. Gràcies, president, rector, presidenta de la Filològica, membres del govern de l'Institut d'Estudis Catalans. Senyores i senyors, estem novament aquí a l'Institut d'Estudis Catalans amb motiu de Fabra, i això, encara que no hàgim passat un mes de dolor, també ens fa contents, ens fa il·lusió de ser aquí i de celebrar de la millor manera que es pot celebrar un homenatge com el que va decidir de fer el govern de Catalunya per commemorar el natalici de Fabra, per recordar-lo, per fer-ne remembrança, per reconèixer-lo i per fer, a més, que la llengua tingui encara més força que no pas la que té, d'obrir el portal de Pompeu Fabra amb tota l'obra fabriana. Jo crec que no hi ha cap millor homenatge de tots els que potser farem durant tot l'any que parlar per boca de Fabra, i la millor manera de parlar per boca de Fabra és donant-li veu. Avui fem universal l'accés a la seva obra. Aquest és el gran pas que fem avui, 10.000 pàgines de Fabra a l'abast del món. El 2002, el govern de la Generalitat de Catalunya, amb el de les Illes Balears, aleshores, acordar amb l'Institut d'Estudis Catalans de compilar l'obra, o de donar suport a la compilació de l'obra ingent de Pompeu Fabra. Aleshores, era innegable la transcendència social, filològica i patriòtica també d'aquesta obra ingent, impecable, de factura impecable, com ho és ara. I per tant, aquest pas que va fer Fabra de posar en ordre, endreçar la llengua i fer-la apta per a tota comunicació, indefinidament apta, com deia Carla Riba, va ser important en aquell moment, reconegut pel govern de la Generalitat per donar-hi suport, i quan ara, aquest any passat, amb una visita del rector i de la presidenta de la Filològica a la conselleria, amb mi mateixa ens vam proposar de donar suport a la digitalització de l'obra de Fabra, no vam dubtar. No vam dubtar perquè ens sembla que Fabra, a més de fer aquesta obra filològica, com jo acostumo a dir, ell va treballar de manera ingent, veient els 9 volums queda clar que va treballar de manera ingent i que ho va fer com un deure nacional, i per tant el govern de la Generalitat li ha correspost també en totes les ocasions amb un deure com un deure nacional.
L'obra fabriana fou molt ambiciosa i també ho fou el fet de compilar-la. Ara em sembla que obrir-la al públic en general és un pas senzill, però el pas clau important va ser compilar íntegrament aquella obra amb la dignitat material en què es va fer i amb la responsabilitat científica que es va fer. Miro a primera línia perquè hi trobem Joaquim Mir, que Jordi Mir, que amb Joan Solà van dirigir i van promoure les obres completes amb, no pas sols, amb 30 especialistes més, i van aplegar tota l'obra, en part en aquell moment era dispersa, fins i tot costava de trobar les llibreries de vell, i ells ho van fer d'una manera excel·lent i amb això, diguem-ne, van ser continuadors fidels de la manera de Fabra, perquè ho van fer amb rigor, amb entusiasme, amb passió, amb vocació i amb la tossuderia del mestre. I és tot, després ho veurem, i és tot en aquells nous volums, tot el pensament de Fabra, tot el coneixement tècnic de Fabra i la idea sobre la llengua de Fabra també. Això és important, ho teníem tot en aquesta edició acurada que deia de 9 volums i ara ho tindrem a les nostres mans des de qualsevol punt del món. Des d'avui, tot Fabra a un clic. Jo crec que això és un pas transcendent que fem els que les institucions que avui representem els d'aquesta taula. A partir d'ara tindrem tot Fabra a un clic, com deia, el gramàtic, el lexicògraf, el conversador, el traductor, l'articulista, el sociolingüista, que potser no ho haguéssim dit així en aquell moment, el docent, tot, el tècnic. Ho fem amb una finalitat que és facilitar encara una mica més l'anàlisi, la recerca, la interpretació de la seva obra i el progrés en relació a la llengua. Rubió i Balaguer va dir, quan es feia el seu centenari, que havíem de fer comprendre als catalans com havíem d'agrair i d'enaltir la seva obra. Insisteixo, jo crec que una bona manera d'agrair-li i de fer-lo comprendre i d'enaltir la seva obra és posant a l'abast de tothom aquesta obra tècnicament impecable. Estrenem, doncs, avui l'accés universal a l'obra de Fabra, fent-ne memòria, que és l'objectiu primer de l'any Pompeu Fabra, i fer-ne també estímul per enfortir la llengua i per continuar aquesta aspiració de plenitud que segur que compartim les institucions d'aquesta taula, de plenitud per al país i de plenitud per a la llengua. Volem que aquesta obra, com tot l'any Fabra, sigui una crida a la responsabilitat de tots els catalans i de totes les persones que viuen a Catalunya en relació a la llengua catalana, que sigui un estímul per no cedir cap espai ni cap posició de les que hem anat guanyant durant anys, ni a l'escola, ni als mitjans de comunicació, ni al carrer, ni als comerços, ni a les universitats, ni a cap espai, tampoc que puguem guanyar des d'ara. Que això sigui un element més per fer-nos conscients de què és el que tenim entre mans per respondre com cal, utilitzant la llengua en tot, en tota ocasió i per a tot, que és l'afany que tenia Fabra quan va fer la seva obra. Ell ens va llegar aquesta feina que avui tenim a tocar dels dits, ens va llegar la feina de tota una vida, transcrita en aquestes 10.000 pàgines que Jordi Mir va dirigir amb Joan Solà, avui no tinc el dia dels noms, perdoneu, a l'abast del món. S'hi dedicar, com deia, amb aquesta idea gran de fer que la llengua sigui emprada per tothom i en tota ocasió, i aquesta és la voluntat del govern donant suport a aquesta obra de digitalització de Fabra, amb l'ambició que també tenia Fabra de situar la llengua en el lloc, en el rang que li correspon en la família de les llengües llatines. A nosaltres, a tots nosaltres, ens correspon de perseverar tant amb aquesta idea gran com en aquesta ambició que, com dic, compartim. Ramon Comas deia del diccionari Fabra, que és l'estrella potser més coneguda de l'obra de Fabra, aquest llibre és una casa i nosaltres els hereus. És una frase que a mi m'agrada molt i que crec que avui, obrint l'obra a l'accés universal, podem dir de tota la seva obra. La seva obra és una casa
i nosaltres en som els hereus. Que sigui per molts anys la llengua de tot el país, la llengua per a tot i per a tothom. Gràcies, mestre Fabra, com dic en aquests actes solemnes, i avui, si m'ho permeten, també m'agradaria dedicar-lo in memoriam a Joan Solà. Gràcies. Gràcies, directora. Té ara la paraula Teresa Cabré, que és presidenta de la secció filològica i directora de la càtedra Pompeu Fabra conjunta de l'Institut i la Universitat. Endavant. Moltes gràcies, president. Com podeu imaginar, aquest és un projecte que no ha sortit ràpidament per celebrar l'any Pompeu Fabra. I aquesta ha estat una gran sort, és a dir, que la directora general ha remarcat que l'any 2015 tinguéssim la idea que per celebrar un possible, aleshores encara dèiem un possible homenatge del 150 aniversari de Fabra, la Generalitat hagués acollit tant de gust diversos projectes que li van portar conjuntament en aquell moment el conseller de Cultura en presència de la directora general, que també era una sort que hi fos present, perquè després ha estat a través de la direcció general que hem pogut gestionar aquest projecte fins al final. Ha estat un any, això va ser l'any 2015, el 2016 ens vam posar a la feina, i d'entrada sí que em sembla que hauríem de dir que tant l'Institut, la presidència de l'Institut d'Estudis Catalans com el rectorat de la Universitat Pompeu Fabra van acollir el projecte amb entusiasme. És a dir, era un projecte estrella, un projecte que d'entrada prometia ser feixuc, perquè digitalitzar una obra, sabent a més que l'aniversari de Fabra era l'any 18, és difícil. És a dir, no saps si arribarà, si podem arribar al final. Però també s'ha esmentat aquí que els serveis tècnics d'una i altra institució són magnífics i s'ho han pres de veritat amb un rigor, un entusiasme i una il·lusió fantàstica. I a part d'això, el rector de la universitat ja ha esmentat, el professor Isaguirre, tots els que el coneixem sabem que també el seu entusiasme quan ell es proposa una cosa, d'una manera o d'una altra, sempre arriba, sempre es materialitza en un recurs o en allò que ens hem proposat. Jo li vull donar les gràcies perquè ha estat una feina molt dura durant l'any, amb col·laboració d'Esther Pedreño, però ha estat una feina dura que és la part, diguem-ne, més del cos d'aquest portal, que és la digitalització de l'obra de Fabra. Avui és una realitat aquest portal i ara el veurem. És un portal que, per dir-ho d'alguna manera, a mi m'agrada sempre dir, jo tinc un esperit més aviat crític i autocrític, ja em coneixeu els que em coneixeu, i aleshores dic, alerta, no conté tota l'obra completa. Les obres en francès i en anglès no hi són, i seran, sí, però ara no hi són. I els diccionaris tampoc no hi són perquè ja estaven digitalitzats. Per tant, conté tota l'obra redactada en català i en castellà de les obres completes editades per Joan Solà i Jordi Mir. Què inclou aquest portal, a part d'aquesta obra que dic de Fabra? Per què n'hem dit portal i no en diem simplement digitalització de les obres de Fabra? Perquè aspirem que sigui un portal Fabra, de veritat, és a dir, que hi puguem aplegar tanta informació, quanta informació, el màxim d'informació que puguem obtenir. Per tant, és un portal obert. És un portal obert tant pel que fa a la recopilació bibliogràfica de Fabra, és un portal obert tant pel que fa a els textos que des d'una institució o d'una altra poden complementar els recursos que tant la Universitat Pompeu Fabra, que du el seu nom, com l'Institut d'Estudis Catalans, on, que és el context on Fabra va fer tota la seva labor, i puguin anar posant nous textos, nous projectes. I és un portal que acollirà, esperem, el refinament i la complementació de la informació que ara en aquest mateix moment conté. Què conté? Conté totes aquestes obres amb les limitacions que hem dit. I aquestes obres es poden llegir per internet. I aquest jo penso que és el primer valor que té el portal Pompeu Fabra. Obra en PDF, ho dic pels més informatitzats, en PDF,
de Pompeu Fabra. Per tant, es poden llegir l'epistolari, es poden llegir els cursos de català, es poden llegir les gramàtiques, es pot llegir tots. Es pot llegir. Però veiem amb edició facsímil, per tant, amb imatge, l'obra en la seva versió original. Què més s'hi pot trobar en aquest portal? Doncs els que tinguem ganes o els que tingueu ganes d'entrar en el contingut de l'obra de Fabra i podeu trobar en quines obres o en quin conjunt d'obres o en la totalitat de l'obra si ha parlat o no ha parlat i de quina manera ha parlat d'un determinat fenomen. Si jo busco, per exemple, i després ho faré, lo neutre, doncs ja veurem que en la correspondència lo neutre no en va parlar mai. Bé, doncs és una dada sobre què va fer Fabra. Per tant, podem localitzar els fenòmens gramaticals sobre la base d'expressions, sobre la base d'expressions, i aleshores anar a dir i el lo neutre, els pronoms febles o la preposició davant d'infinitiu, preposició davant d'infinitiu, alerta, com a expressió, com a expressió, no com a concepte, sinó com a expressió, en quines de les obres de Fabra això es materialitza i surt, i va mostrant la pàgina de l'obra de Fabra. I també ho pot fer, com deia, per categories. Com sabeu, els volums de l'obra completa de Fabra contenen categories diferents d'obra, la correspondència, l'obra teatral, els cursos, etc. Per tant, ho podem buscar en una d'aquestes categories i saber, doncs, això que us he dit abans, que mai no va parlar en cap carta del lo neutre. O almenys aquesta expressió no dona cap resultat. Però encara hi podem anar a trobar una altra cosa més, que és l'estil de Fabra. I això també penso que és una cosa que se n'han dit moltes coses, però ara ens permetrà efectivament de seguir-ho. Com escrivia realment Fabra? Quin ús feia del verb tal en el discurs? No sobre aquest verb, sinó quin ús feia del verb tal. O utilitzava el sigut, per exemple? No parlava o no parlava sobre el sigut com a fenomen gramatical, sinó i l'utilitzava el sigut? Doncs bé, aquesta és una altra de les cerques que es poden fer a través d'aquest portal. També podem comprovar, per exemple, si efectivament, vaig donant idees, perquè com que hi ha gent jove, doncs poden fer treballs, que, per exemple, doncs, si l'estil Fabra canviava segons el tipus de discurs. Si la correspondència o els assajos realment manifesten una mena de discurs, un idiolecte, per dir-ho d'alguna manera, unes tries lingüístiques diferents. Per tant, com podeu veure, això és el que ens permet fer el portal Pompeu Fabra i que ara us mostraré. I quins objectius vol cobrir aquests tres que us he dit ara? Difondre l'obra de Fabra al màxim i poder-la llegir, buscar-hi fenòmens i conèixer millor Fabra des del punt de vista de la seva redacció i del seu discurs. Teniu un portal, com podeu veure, que reprodueix, que dona entrada en un apartat de consulta, i ara hi tornaré, però deixeu-me primer que vagi al més simple, ara hi tornaré al portal, que inclou, a més, una sèrie d'apartats. La figura de Pompeu Fabra. Ara hi trobareu un text sobre la figura de Pompeu Fabra, però això es complementarà amb altres textos originals que en aquest moment estan en curs de redacció. Hi ha una bibliografia àmplia en PDF momentàniament, per això posa descarregar i no hi posa entrar, que en la mesura que hi hagi fons es digitalitzarà en format base de dades per poder-hi entrar i fer cerques més complexes. Ara, de moment, hi ha la llista més completa que hagin pogut confegir sobre la base de la bibliografia que va fer Anna Pineda per les obres completes, complementada amb moltes altres, amb altres obres. I hi ha també els dos principals organismes que han apadrinat el portal Fabra, juntament amb la Generalitat, hi ha també què conté, què té de Pompeu Fabra l'Institut d'Estudis Catalans, que ja us imaginem que és molt, i què té de Pompeu Fabra la universitat que porta el seu nom. I, per tant, en l'Institut d'Estudis Catalans serà més conegut, el que aquest any...
el que aquest any amb motiu, aquest any amb motiu de l'any Fabra es renovarà, que és l'espai Pompeu Fabra, l'institut, encara que sigui poc conegut, té un espai Pompeu Fabra i té un fons riquíssim de Pompeu Fabra, entre ells les cèdules del diccionari, i que conté l'espai Pompeu Fabra de l'institut. Ara, en aquest moment, a través del portal, serà molt més visible i, a més, es posarà més a disposició pública, perquè tant la representació de les obres que tenim de Fabra com el fons Jordi Mir sobre Fabra que va donar a l'institut seran més visibles en l'espai d'abans d'entrar a presidència. I ara són en una saleta més tancada, per tant, serà més visible. En aquest moment hi trobareu el que hi ha en aquest portal, que és el fons Jordi Mir, el fons Jordi Mir, el que conté, tot ens porta el que té ara l'institut, l'espai Pompeu Fabra de l'institut, el fons Pompeu Fabra i el web de l'Institut d'Estudis Catalans, que són les activitats de l'any Fabra. I exactament el mateix pel que fa a la Universitat Pompeu Fabra. La Universitat Pompeu Fabra també té un espai Fabra, que conté aquest espai Fabra, una exposició bibliogràfica de Pompeu Fabra i la figura i obra de Pompeu Fabra, que van ser tots els textos que es van recopilar quan es va celebrar, si us recordeu, quan es va celebrar el centenari de la mort de Fabra, i aleshores tenim, perdó, del naixement de... Quan va ser que van fer això? Ara veus, em passa com a tu, ara tinc un lapsus. Quan? No, el 68, no, ara últimament, fa 10 anys màxim. El? El 20è aniversari. Pel 20è aniversari, doncs, de la universitat, sembla que era Pompeu Fabra, I es van fer una sèrie de publicacions i els textos d'aquestes publicacions es recullen en aquest epígraf de figura i obra de Pompeu Fabra. I hi ha també informació sobre la càtedra Pompeu Fabra i totes les seves activitats, a més d'una remissió al que és el web de la Universitat Pompeu Fabra per celebrar l'any Fabra. Per tant, tot en principi està lligat, com està lligat al web de la Generalitat a través del logo. I tot això el que ens porta bàsicament és a, des d'aquí, a la consulta de les obres de Fabra. I la veritat és que no he fet gaires proves inicials, em vaig fer fa uns dies, avui pot ser que passi l'efecte demo, però per això dic lo neutre, per exemple. Ho he posat malament, ja ho sé, ja. El lo neutre. Per què? Què passa? Aquí, però ja ho havia. Per què se'n va? Santi, per què se'n va? Que raro. Perquè has posat l'article neutre i això és un debat tremendo. Ara. Si jo dic el lo neutre, quan es parla del lo neutre, per exemple, en totes les obres, ho busquem i ja veureu que en un espai de temps rapidíssim ens porta a totes les obres en què l'expressió lo neutre, alerta, torno a repetir, l'expressió lo neutre hi ha, i, per exemple, converses filològiques o en qualsevol, cliquem i ens porta, jo crec que és aquest botó, ens porta a cada una de les pàgines en què podreu trobar el lo neutre i què es diu del lo neutre. Per tant, a partir d'aquí, doncs, a partir d'aquí... És que jo vaig anar al Mac, saps? I aleshores això no... És que no li respon al... No, és que no em respon al botó. No. Bueno, posarem aquí. Any Pompeu Fabra, posarem des d'aquí dalt, sí. Vale. Aleshores, de la mateixa manera que he posat això, si posem, anem a imaginar, sigut, i diem, no volem buscar-ho en tota l'obra, sinó que ho volem buscar només, veus? Soc jo, Soc jo que no estic acostumada en aquest, que no estic acostumada en aquest ratolí. Eh?
sigut... Ara. I ho dic, i volem buscar, doncs, dintre de les converses filològiques, i ho cerquem, doncs ens trobarem només de dintre de les seccions de les converses, en totes aquestes planes, surt sigut. Que pot ser sigut utilitzat o sigut fenomen, eh? Qualsevol de les dues coses, però surt sigut, i com, novament, com hem dit abans, cliquem en una d'aquestes pàgines i ens surt la plana en què surt sigut i podem llegir aquesta pàgina. Veieu, doncs, que... Veieu, doncs, que... de la mateixa manera que podem fer aquesta cerca, podem també... No, primer, fer-ho en una obra concreta, ja no en una categoria d'obra, sinó si jo dic, per exemple, només vull veure el sigut en una obra, tria personalitzada d'obres, hauré de tornar a posar sigut, i aleshores dic en el curset, en el català superior, per exemple, no sé si sortirà o no, i em diu que no hi és, per tant que no l'ha utilitzat. Molt bé, doncs si en el sigut ara dic temes pendents en el català literari, que no sé si sortirà, Doncs sí, surt en una pàgina, sigut, sobre diferents temes pendents en el català literari i aleshores trobem la plana. Com podeu veure, és una cerca molt ràpida, és molt ràpida. Això trobo que és un dels avantatges que té aquest portal. I després, a més, com us he dit primer, si jo vull veure les obres digitalitzades, aquí tenim la llista completa de les obres digitalitzades i si diem vull veure el curs superior, el curs de català superior, i aleshores aquí podeu, teniu l'obra, cada una de les obres de Fabra. Per tant, podeu llegir per internet, no descarregar, podeu llegir per internet. Encara que es pugui descarregar i algú vulgui craquejar, sempre li sortirà la marca d'aigua en què li dirà això està tret, Això està tret d'aquesta digitalització, d'aquest portal digitalitzat. I això és el portal Pompeu Fabra. Haig de dir que gràcies a l'entusiasme de les persones que s'hi han dedicat, també, tècnicament, hi ha preparat un altre motor de cerca pels investigadors. Però de moment, avui era el dia de presentar el portal Pompeu Fabra per a tota la societat general. Aquest motor, en algun moment, suposo que es farà efectiu, perquè està programat, i ja serà pels investigadors, que d'aquí n'hi ha una bona colla, en què ja podrem posar A seguida d'infinitiu i després que l'infinitiu sigui el verb haver. Com es fa en tot en les cerques quan una obra està marcada morfosintàcticament. Però de moment aquest és l'espai Fabra, que esperem, com us deia, complementar, que tingui una bona acollida, que es mostrin si hi ha qüestions que han estat mal resoltes i per tant s'han d'esmenar, però que ens agrada poder dir avui que segurament el mestre Fabra estaria molt content de rebre aquest regal, perquè és el regal de consagració de la seva obra, d'obertura de la seva obra al món a través de les noves tecnologies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Deixeu-me dir que l'obra completa de Pompeu Fabra està al portal, però no hi està, perquè falta el volum 10, que esperem que estigui llest el novembre-desembre, i s'incorporarà quan es pugui, que són els índexs de tota l'obra, de manera que ara ja es pot fer la cerca, però hi haurà aquest volum que falta. Ara és el moment que qui vulgui pot preguntar a qualsevol dels membres de la mesa el que els sembli o si hi ha alguna cosa que volen saber que no s'hagi esmentat del portal, el que sigui. De manera que endavant tenen algun micròfon, si el porteu cap aquí, si voleu dir el nom
I la pregunta, i si és genèrica o a qui va dirigida, endavant. Bé, primer de tot l'enhorabona pel projecte, és magnífic, i els que soc la Neus Noguer de la Universitat de Barcelona, com deia la professora Teresa Cabré, això és una mina pels investigadors, pels estudiants, jo en tinc aquí un parell que ja els deia que aquí hi ha moltes idees de molts treballs per fer. Jo volia preguntar si els treballs previs a cadascun dels volums de l'obra completa també seran aquí en PDF. En principi no està previst. No estava previst que hi sigui, estava previst només l'obra de Fabra, però si en algun moment algú se li acudeix, fa una proposta per enriquir-ho posat en un dels epígrafs diferents, sempre es pot fer. El però PDF de moment seria és l'obra. Sí, el PDF seria relativament senzill, sí, no? Sí. Bé, l'enhorabona un altre cop, gràcies. Alguna altra pregunta, suggeriment, comentari? Des de la taula, es vol afegir alguna cosa al que s'ha dit? Suposo que tothom està frisant per anar a veure, jugar amb el portal. Us hem de donar, és que no us hem dit l'adreça. No us hem dit l'adreça i us ho direm molt clar, per una raó, perquè ara tenim, la teniu aquí dalt, no. És a dir, l'adreça és... La teniu aquí, ara, momentàniament, però després hi entrareu perquè falta fer un àlies a l'institut i per tant que s'hi entri directament. I per tant ara la trobareu a www.upf.edu/web, sobretot /web/portal Pompeu Fabra. O sigui, l'adreça de la UPF, /web/portal Pompeu Fabra. És molt possible, per aquí sempre hi arribareu. Però a part d'això hi arribareu per un botó de l'institut, a la pàgina principal de l'institut, suposo que ho posarem al web, ho posarem al web de l'any Pompeu Fabra i directament al web de la Universitat Pompeu Fabra. Aquesta és una de les coses que encara no havíem acabat de fer. Alguna altra intervenció? Sí, per aquí davant, sisplau. Aquí. Hola, em dic Eusebi Carnicero i no sóc res ni ningú. Llavors, jo estic ple de curiositat sobre la tecnologia de la digitalització. He pescat que la professora Cabré diu que el diccionari Fabra ja fa anys que està digitalitzat. Això, al començar aquesta xerrada, m'omplia de curiositat i ha quedat satisfeta. I després he sentit que, esclar, que per aconseguir una explotació profunda de l'obra digitalitzada ha d'estar marcada. I, evidentment, marcar això deu ser una cosa increïble. No voldria destorbar a ningú, ni tan sols, ni, no només aquí en aquest acte, sinó en converses posteriors, però sí que m'agradaria que em donéssiu fonts de llegir com dimonis es fa això de digitalitzar obres que van néixer amb una tipografia de plom fa un segle i que algú ha hagut de fer el xino, no sé si amb un OCR o amb uns dits. En tot cas, jo voldria que no em jutgéssiu malament per pensar només en l'aspecte tecnològic i per justificar-me us diré que aquesta obra la tinc i l'he llegit. És tot. Gràcies. No sé si... Vols que... Sí, sí. No, no, endavant. No, només volia dir-li que la primera cosa que se m'acudeix, si vostè entra al corpus textual informatitzat de la llengua catalana de l'Institut i llegeix com s'ha fet aquest corpus, aleshores allà hi ha explicat de quina manera es pot arribar a fer possible cerques en profunditat a dintre de textos. Està molt ben explicat. L'Iusat, però no sabia que explicava la manera. Sí. Aquí, Albert. Sí, Albert Gené, la Secció Filològica. En el diccionari de Fabra, llegint-lo, he arribat a localitzar 5 ocurrències d'un condicional que molts discuteixen, un condicional d'atribució.
Això seria possible de localitzar els condicionals a través d'aquest portal? És a dir, he dit que conceptes no. Per tant, si tu li poses condicional d'atribució, et buscarà la tirallonga condicional de... Per tant, no per conceptes. En el moment, però això no ho sabem, perquè pensa que l'obra està en PDF. I per tant, entrar en un PDF a través de conceptes vol dir marcar prèviament tot això perquè hi puguis entrar. Per tant, no. Cal dir que el Verge és com un ordinador vivent, perquè ell, a més, recorda fins i tot els llocs en què ha vist un ús determinat d'una cosa i diu, això és a la pàgina 2 de tal... Som testimonis, els membres de la Comissió de Lexicografia, cada vegada que ens reunim. Doncs, ha detectat això? No, no és possible. Ho sento, Albert. D'acord, gràcies. No passa amb tots els autors. Ni amb tots els estudiosos. Alguna altra pregunta? No en veig cap. Doncs molt bé, moltes gràcies per ser aquí. Espero que jugar quan es pugui amb el portal generarà preguntes, aclariments i bé, doncs estarem disposats tant des de la universitat com des de l'institut i des de la direcció general, suposo, a resoldre'ls. Gràcies per la feina feta als equips de les dues institucions, gràcies a la Generalitat pel recolzament, que vol dir doncs, el finançament de tota aquesta feina, i gràcies a vostès per seguir i bona sort amb la cerca de termes i de conceptes, de paraules, de tirallongues, de textos, tal com s'ha dit. Molt bé, bon dia. Adéu-siau.